I jo m'agradaria que m'ho expliqueu en este... ...mesos amb les propostes més importants que... Avui s'ha constituït el Consell d'Infants, una eina bàsica de participació ciutadana. Les propostes han de venir de baix, dels al·lots que passegen pel carrer i veuen les necessitats. Entre tots aconseguirem segur un Manacor millor.